Aquest cap de setmana l'esport torna a ser protagonista a Vallès Oriental Televisió, amb la retransmissió de fins a 3 partits amb representants vallesans. En bàsquet, el Club Bàsquet Granollers serà el primer a entrar en acció el dissabte a partir de les 6 de la tarda. Els de Ricard Ventura reben la visita del Càmping Bianya-Roser en la 6ª jornada de la Lliga de Copa Catalunya. Un rival situat a la 3ª posició de la taula amb 3 victòries, 2 derrotes i una nova oportunitat pels granollerins de deixar la zona baixa de Copa. I un cop acabat aquest partit, BOTV connectarà en directe des del Palau d'Esports de Granollers per viure la 7ª jornada de la Lliga Guerreras Iberdrola d'handbol, amb el partit que enfrontarà el CAC7 Balomano Granollers i el Zuazo a partir de 8:45 de la nit. Un partit important per les de Robert Cuesta, que volen consolidar-se a la part alta de la taula després d'un inici més que bo. Les granollerines són avui 6enes, a només 3 punts del líder. Però per si encara no n'hi havia prou, el diumenge torna una nova edició de l'handbol en joc, amb la narració en directe del derbi de primera estatal entre Balomano La Roca i CAC7 Balomano Granollers. A partir de les 6 de la tarda, tota l'emoció del derbi en directe a BOTV i la xarxa. El Club de Futbol Bellavista ha presentat aquest dijous els equips per aquesta temporada. El Club Franquesí enceta una nova temporada amb 5 equips i amb la voluntat de seguir creixent després d'uns anys amb moltes dificultats. El foment del futbol femení és un dels grans objectius per aquesta temporada. Tenemos ahora mismo tres equipos que van primeros, tenemos 2 equipos que tienen que aguantar la categoría, que están en categorías superiores, que están muy bien. Y luego el primer equipo que se ha hecho un gran proyecto para dentro de 2 o 3 años volver a la segunda catalana, que era nuestra categoría. Y luego el femenino, quedó campeona el año pasado, se vuelven a repetir las jugadoras y a ver si conseguimos quedar campeona. Y luego hemos hecho un infantil femenino también, que han empezado este año para intentar crear un poquitín de fomento en Bellavista al femenino, que cuesta. Va, doncs és el tercer club més important que tenim a les franqueses. Per nosaltres és molt important mantenir aquest club. És un club molt històric de la nostra població, un club que, com bé t'ha comentat el president, va tindre problemes de creixement, han crescut amb 5 equips aquesta temporada i la previsió és que ells continuen creixent. En la presentació hi han assistit els 200 jugadors del club i les seves famílies, que han gaudit de valent en un matí per seguir promocionant la pràctica del futbol a Bellavista.